El Club de Futbol Sala Interesportiu Malgrat de Mar disposa d'una antiguitat d'uns 10 anys aproximadament, on tots els seus membres, que formen tant la Junta com l'equip tècnic, el que intenten és transmetre entre tots els seus alumnes un esport com és el futbol sala, en creixement constant, però sense una gran implantació al llarg de la comarca, tot i que són diversos els pobles que disposen de clubs d'aquest tipus. En aquest programa farem un resum sobre la temporada disputada per les diverses categories que formen el Club de Futbol Sala Interesportiu Malgrat de Mar. El Club de Futbol Sala Interesportiu Malgrat de Mar està format per les categories del Benjamí, Aleví, Infantil, Cadet, Juvenil, com a futbol base i el primer equip. El club començava la temporada amb noves il·lusions i desitjos per tal d'intentar millorar els resultats, intentant que totes les categories formants del club poguessin ascendir i això, sens dubte, només s'aconsegueix si tots contribueixen en aconseguir-ho. Necessitarien el recolz i la col·laboració de tots els seus membres, degut a que és cosa de tots el fet de que el club surti endavant i aconsegueixi tots els objectius establerts al principi de la temporada. Esperem que, si no s'han complert aquest any, puguin realitzar-se l'any vinent.